Sans estava convençut del seu talent i per ell tota la vida va estar dedicada al seu enamorament respecte de la figura humana. Sans s'inscriu en una tradició d'escultors de primer nivell. Poder tenir totes aquestes peces en aquest format, en aquesta dimensió, li dona realment la transcendència que l'escultor ja Sans, des d'aquesta modèstia que parlava abans la Susana, que ell practicava a diari, des d'aquesta humilitat, un gran homenatge. Però mentre nosaltres siguem capaços de recordar-lo i de fer aquesta comunió amb la seva obra, doncs encara el farem més viu. Els alumnes del Josep també l'estimen molt i la família van voler fer un record. I això s'ha acabat fins i tot amb la representació de la Generalitat, cosa que el pobre marit meu potser no hauria tingut en vida. Doncs gràcies a tothom, estic molt